Hola, què tal? Benvinguts, bona tarda. Els Minyons de Terrassa han exhibit els seus millors castells en la Diada de la Colla i han demostrat que han arribat al final de temporada en un estat de forma espectacular. En la seva diada aquest diumenge i amb canvi d'escenari, el de la plaça Vella pel del Raval de Montserrat, els Minyons han carregat el 3 de 10, però no han pogut amb el 4 de 10. I és que els Malves no han pogut carregar el gran repte de la jornada, aquest 4 de 10, ja que s'han ensorrat al peu només començar. Ho expliquem de seguida, serà però després de conèixer la resta de l'actualitat d'aquest dilluns, ho fem en el següent sumari. El recinte firal ha acollit aquest cap de setmana la segona edició de Terrassa de Vins. Prop d'una cinquantena d'expositors han fet divulgació amb una aposta pels vins catalans i els olis del territori. Des d'aquest diumenge, el Museu Tèxtil acull l'exposició Marroc, colors del desert, una mostra itinerant on els protagonistes són els teixits de les dones d'una tribu del Sàhara marroquí. El Terrassa desaprofita una bona oportunitat per entrar en llocs de play-off després d'empatar un amb el Masnou a l'Olímpic. Els de David Pirri han jugat bé i han disposat d'ocasions de guanyar. No ha pogut ser, però almenys s'ha intentat. Els Minyons de Terrassa carregaven aquest diumenge el 3 de 10, però ens s'ofegàvem amb el 4 de 10. En la festa de la seva diada, la Colla Malva no ha pogut carregar el gran repte de la jornada el 4 de 10, ja que s'ensorrava al peu només començar. Els Minyons de Terrassa han exhibit els seus millors castells en la diada de la Colla i han demostrat que han arribat al final de temporada en un estat de forma espectacular. Els Malves han començat a la primera ronda plantant un magnífic 3 de 10 amb folre i manilles, un castell que ja havien fet per la diada de Sant Narcís a Girona fa pocs dies amb èxit. Un cop carregat, el castell ha fet llenya, però es tracta tot just del setè cop que la Colla carrega aquesta estructura. Els Minyons no s'han desanimat i han seguit amb la intenció de provar el gran repte de la jornada, el 4 de 10. Pràcticament no havien ni començat a sonar les gralles que s'han ensorrat pel peu i s'ha preferit no tornar-lo a provar. Un castell de màxima exigència i dificultat que hagués estat el primer cop en la història castellera que una colla l'aconseguís fer. Els Malves han completat l'actuació amb un 4 de 9 en folre, una torre de 9 molt segura en tot moment i han acabat la diada amb un pilar de 8 en folre i manilles, el tercer de la seva història. Per la seva banda, els capgrossos de Mataró han descarregat sense problemes el 4 de 9 en folre a la primera ronda, han aconseguit carregar el 3 de 9 en folre a la segona i han intentat sense sort el pilar de 8 en folre i manilles. Pel que fa als borinots de Sants, han carregat el 3 de 9 en folre, el 2 de 9 en folre i manilles i el pilar de 8 en folre i manilles. Els castells han estat els protagonistes aquest diumenge i també el vi ha estat un dels protagonistes del cap de setmana a Terrassa. Terrassa de Vins ha celebrat la segona edició amb una clara aposta pels vins catalans, però també ha obert l'oportunitat de conèixer els olis del territori. El mal temps de divendres trasbalsava els plans i provocava un descens de públic, però dissabte i diumenge l'afluència ha estat millor. El vi ha estat un dels grans protagonistes del cap de setmana amb la segona edició de la Fira Terrassa de Vins. Prop d'una cinquantena d'expositors han omplert el recinte firal amb el propòsit de contribuir a la divulgació, el coneixement i l'entreteniment. Terrassa de Vins ha fet una clara aposta pels vins catalans, però en aquesta segona edició també ha obert l'oportunitat a conèixer els olis del territori. Que la fira es consolidi i que sigui doncs, un referent d'una mostra de vins al Vallès. Aquesta ha estat la intenció des del primer moment. Sí que hi ha més expositors, per exemple, que l'any passat. Estem sobre 48-49 expositors. A nivell de lo que és la presència de cellers és més important. És d'hora encara per fer balanç, força bé, tot i que de moment sembla que és un pèl més fluixa que l'any passat, però bueno, esperem que encara es pugui animar. Són caves familiars, fets amb molt carinyo, respectant sobretot el temps de cava, bueno, no respectant-lo, sinó amb molt més temps de cava. Per exemple, doncs, tenim criances amb 48 mesos de cava, 4 anys de cava, grans reserves, diguéssim, grans reserves amb 48, això ja doncs, no n'hi ha gaires i es nota. Sense cap tipus de producte afegit, doncs, tens uns productes que estan molt ben acabats. És un vi pues, amb consciència nacional i no és només per voler guanyar algun duro, sinó perquè la gent del país pugui tindre un producte que els identifiqui. El temps de divendres ha fet la guitza i ha provocat un descens de públic, però dissabte i diumenge l'afluència ha estat molt major. Els assistents han agraït l'ampliació d'estants. Doncs molt bé, és la primera cop que vinc, però molt bé, sí. Una novetat per mi, perquè en una fira no havia estat mai. És un tema que a mi m'agrada molt. Jo tinc en casa una vinoteca d'aquesta per 200 ampolles i el meu fill estudia vinicultura, o sigui que
que jo vinc cada any, aquesta i on hi hagi. M'està agradant molt el, com està organitzat i també el que és el menjar, en aquest cas està molt bo, la veritat. I és una oportunitat molt bona per provar dins de diferents coses i tot això. La primera vegada que vinc i bé, la veig una mica amb la línia una mica de totes en general. Sí que veig molta diversitat, que això és important, i però pensava que en trobaria molta més gent, això sí que és veritat. Però bé, el trobo bé, interessant. El certamen ha estat organitzat per Publitesa i Hemovins. Coincidint amb la commemoració del Dia Mundial de la Diabetis, aquest divendres 14 de novembre al vespre, la façana de l'Ajuntament s'ha il·luminat de color blau. L'Organització Mundial de la Salut va establir el 1991 celebrar aquesta data. És un dia oficial de la Salut Mundial de les Nacions Unides que reuneix milions de persones de més de 60 països. En anteriors edicions, el blau va tenir altres edificis emblemàtics de la ciutat i aquest any s'ha triat l'edifici consistorial per mostrar la unió en la lluita contra la malaltia. En l'acte d'encesa de la il·luminació blava de la façana de l'Ajuntament hi han participat diversos representants polítics municipals, entre ells l'alcalde de Terrassa i alguns regidors. La delegació de Terrassa de l'Associació de Diabètics de Catalunya ha organitzat en els darrers dies diverses conferències i actes per parlar sobre aquesta patologia, les seves conseqüències sobre la salut dels afectats i les darreres novetats en el seu tractament. La diabetis afecta el 13% de la població espanyola de més de 18 anys i una gran part encara no ho sap ni és conscient que té el risc de patir-la. A Catalunya hi ha prop de 400.000 afectats. Tercera festa del voluntariat. Àngels Compte i Fopar han estat distingits en la festa del voluntariat que s'ha fet aquest diumenge a la Nova Jascaba. L'acte ha comptat amb l'actuació del cantautor Roger Margarit i la participació del pare Manel i de Maurici Blancafort, president de l'Associació d'Amics de la Gent Gran de Barcelona. La coordinadora de voluntariat d'entitats terrassenques ha celebrat aquest diumenge la tercera festa del voluntariat. L'acte per commemorar el Dia Internacional del Voluntariat, que se celebra arreu del món el 5 de desembre, ha tingut lloc a la tarda a la Nova Jascaba. El principal objectiu de la jornada ha estat reconèixer la tasca voluntària que tantes persones fan a la ciutat. En el decurs de l'acte s'ha fet el lliurament del segon premi al voluntari més destacat, que el jurat ha atorgat aquest any a la psicòloga Àngels Compte, vinculada a Acció Gent Gran i a Fopar. El reconeixement a la Fundació fa referència a les diferents modalitats esportives inclusives que hi fan, actualment bàsquet, hoquei, tenis taula i petanca. L'acte, presentat per la periodista Marta Beguer, ha comptat amb l'actuació del cantautor Roger Margarit i la participació del pare Manel i de Maurici Blancafort, president de l'Associació d'Amics de la Gent Gran de Barcelona. El preu de les entrades ha inclòs un donatiu de 2 euros per la coordinadora. A més, amb el tiquet, els assistents han pogut prendre una copa de cava i entrar en un sorteig d'un cap de setmana per gentilesa de Baraca Club de Viatges. Us parlem tot seguit de l'aniversari del Centro Cultural Andaluz Casa de Priego de Córdoba, en concret 17 anys. Els actes de la commemoració han comptat amb la presència d'una corporació municipal de Priego de Córdoba, encapçalada per la seva alcaldessa i presidenta de la Diputació de Córdoba, María Luisa Ceballos. El Centro Cultural Andaluz Casa de Priego de Córdoba en Terrassa ha celebrat aquest cap de setmana el seu 17è aniversari. Els actes han comptat amb la presència d'una corporació municipal de Priego de Córdoba encapçalada per la seva alcaldessa i presidenta de la Diputació de Córdoba, María Luisa Ceballos. Dissabte s'ha fet la recepció oficial a l'Ajuntament de Terrassa. Ceballos ha volgut destacar els lligams familiars que hi ha entre Catalunya i Andalusia. Des del segle XVIII comença a haver una relació molt intensa amb Catalunya i sobretot des del principi del segle XX i sobretot a mitjà del segle XX directament amb Terrassa. Dir que inclús aquesta relació que existia sigue mantenint-se i hi ha diferents fàbriques que encara, sobretot en matèria textil, existen en Terrassa i que siguen tenint una vinculació comercial, inclús industrial, setmanal, con Priego de Córdoba, lo que quiere decir que esa conexión sigue existiendo entre uno y otro. Són dos municipis que des de fa molts anys, des dels anys 50-60, en el qual doncs, van venir moltes persones, més de 500 persones d'aquest poble, de la ciutat, doncs, hem tingut relacions, vincles culturals a través de l'entitat, i el que es tracta a partir d'aquestes trobades és de reforçar aquests llaços d'amistat, de solidaritat, i sobretot doncs, de recordar que la ciutat avui és una ciutat diversa i plural, doncs, gràcies sobretot a aquestes aportacions que van fer aquestes persones a la cultura i a la identitat de la nostra ciutat. Seguidament s'ha fet el dinar, on s'ha atorgat una placa commemorativa a la Corporació Municipal Visitant i un diploma de soci d'honor a la ciutat de Priego de Córdoba. I s'ha amenitzat la festa amb l'actuació del coro rociero de la Casa de Priego Nuevo Amanecer.
I ara ens fem ressò de la història i la ciència perquè el NACTEC ha apropat la ciutat des del punt de vista de la ciència. Una jornada ha servit per repassar milions d'anys d'història. Diversos divulgadors relacionats amb Terrassa han valorat sobretot la riquesa geològica de la nostra ciutat. El Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya ha acollit aquest dissabte una jornada de divulgació científica amb la intenció d'apropar la història de Terrassa des del prisma de la ciència. Des del patrimoni geològic fins a la visita d'Albert Einstein, s'ha fet un repàs de milions d'anys d'història de la mà de divulgadors lligats a la ciutat de Terrassa, que han destacat la riquesa geològica de la ciutat. Sí, no només ric en jaciments com el de Vallparadís, que té prop d'un milió d'anys, sinó que els jaciments més antics, de 8-9 milions d'anys, també són molt interessants i tenen restes de primats antropomorfs. La riquesa no només es centra en un període, sinó en molts. Ja veieu que la quantitat d'informació que es pot extreure només de mamífers, de plantes i de tot això és impressionant. D'entrada hi ha el que és conegut, que són la part nord de Sant Llorenç, això és conegut. Una zona que està catalogada per la Generalitat, que és menys coneguda, és la zona dels Pedritxes, que té roques volcàniques antiquíssimes. I l'altra part que també està reconeguda i catalogada és la zona de les Martines, que conté una sèrie de jaciments de mamífers del Miocè, que és un període de fa uns 12 milions d'anys, i que de fet ha nodrit moltes de les col·leccions, de la informació de les restes fòssils que trobem al Museu de Sabadell. Joan Madurell, doctor en geologia, pretén obrir de cara a l'any que ve i fins al 2017 una excavació estable a la plaça de la Quadra, on hi ha roques que cobreixen un milió d'anys d'història de Terrassa per saber quin era el clima i quins animals vivien. Nombrosos ciutadans s'han aplegat aquest divendres al Raval de Montserrat en una concentració en solidaritat amb les víctimes del terrorisme atestat a Mèxic. Des de Solidaritat Antirepressiva de Terrassa han volgut denunciar el cas recent d'Ayotzinapa, on van desaparèixer i assassinar 43 estudiants. Els organitzadors han fet una crida a la mobilització davant del que consideren uns fets indignants i de profunda irritació social. Exigeixen una resposta congruent per part de l'Estat i el pronunciament del govern. En un comunicat han denunciat que Mèxic està vivint una guerra de baixa intensitat al llarg d'aquests últims 40 anys. En aquest context, els negocis que controlen el crim organitzat representen el 40% del PIB. Per això, la suposada guerra contra el narcotràfic s'utilitza com a justificació de la violència que viuen i és una excusa per militaritzar el país. La Policia Nacional ha alliberat una jove de 20 anys que era explotada sexualment a Terrassa per la seva madrastra i la seva germanastra, les quals han estat detingudes. El seu pare, que tenia nombrosos deutes, va acordar amb la seva parella perquè la noia es traslladés des de la República Dominicana a Espanya, oferint-li la falsa promesa de treballar cuidant una àvia. El país on tenien lloc els contactes sexuals està situat al carrer Mallol del barri de Can Boada del Pi. La noia era controlada durant tot el dia i obligada a atendre el màxim nombre de clients. Aquest divendres, el Cinema Catalunya s'omplia en la que era la primera projecció en digital, en concret de la pel·lícula Cinema Paraíso. El canvi a digital farà possible millorar l'oferta de pel·lícules, ja que en l'actualitat la majoria de distribuïdores ofereixen còpies en format digital que millora la imatge i el so dels films. El Cinema Catalunya ha estrenat aquest divendres nou format digital amb el passi gratuït per veure la multipremiada pel·lícula de Giuseppe Tornatore, Cinema Paraíso. Nombroses persones que omplien la platea no s'han volgut perdre l'oportunitat d'estrenar format que incorpora la sala a les projeccions del futur. Vinc a veure una pel·lícula i a veure què em semblarà, però com que no ho he vist mai, no ho sé. Sí que em fa una mica de pena que es perdi el format de sempre i per passar a ser un cinema com tots els altres, però bueno, està bé pel tema de la qualitat. Se notarà la diferència i bueno, en una pel·lícula, en una pantalla gran i con una qualitat pues, importante, pues, la verdad es que s'agradece. Que era un cinema doncs, que aquí a Terrassa hi venia molta gent, però estava una mica desfassat. Doncs ara espero que estiguem al dia. El canvi a digital farà possible millorar l'oferta de pel·lícules, ja que en l'actualitat la majoria de distribuïdores ofereixen còpies en format digital DCP. El format actual en 35 mm va desapareixent dels circuits i ja representen un producte residual per a les majoristes i els grans estudis. El format digital millora notablement la imatge i el so de les pel·lícules que es fan a les dues sales.
Amb la digitalització del cinema a Catalunya, l'Ajuntament manté l'oferta de cinema públic i comercial al centre de la ciutat, en una clara aposta per la continuïtat d'un servei cultural de referència. Per tant, aquesta doble vessant ciutadana, de servei a les entitats i les institucions, i cinema comercial per a aquelles persones que volen quedar-se al centre de la ciutat i veure bon cine. Aquí habitualment sempre s'ha programat bon cine. Bon cine en el sentit de cine de qualitat, i continuarem fent-ho. En aquesta nova etapa del cinema del carrer Sant Pere, els divendres es faran sessions de cinema en versió original. El Marroc, i més en concret els teixits de roba de dones d'una tribu del Sàhara marroquí, són les protagonistes d'una exposició que s'ha inaugurat aquest cap de setmana. Porta per títol Colors de desert i es pot visitar al Centre de Documentació i Museu Tèxtil. Marroc, color de desert, així és com es titula la nova exposició que acull des d'aquest diumenge el Centre de Documentació i Museu Tèxtil. Es tracta d'una mostra itinerant on els protagonistes són els teixits de les dones d'una tribu del Sàhara marroquí, que d'ençà del seu sedentarisme van començar a moblar les seves tendes o cases teixint catifes, cobertors i coixins amb llanes desteixides i jerseis vells. Donc, finalement, leur travail s'adresse à des És una exposició adreçada als joves perquè vegin que no cal anar segles enrere per trobar expressions artístiques, sinó que això és una cosa absolutament recent. Dans une exposition de montrer que les tapis, les textiles sont aussi quelque chose de contemporain. Ces tapis sont rentrés dans les collections. Aquestes peces han estat adquirides i formen part del patrimoni del Museu Barguant. És important conservar-les perquè formen part d'aquesta contemporaneïtat que rarament comprendríem si no poguéssim explicar totes aquestes històries d'una vida quotidiana, que segurament s'escaparia per altres conductes que no fossin aquest. Sur plusieurs générations et être dans le contemporain. A l'acte d'inauguració hi han participat el tinent d'alcalde de l'Ajuntament, Alfredo Vega, la directora del Centre de Documentació i Museu Tèxtil, Eulàlia Morral, la directora del Museu Barguent, d'on prové l'exposició, i el seu comissari. La mostra restarà oberta al públic fins al dia 15 de març. I més exposicions. Fins al 4 de juliol, la sala Montconill acull l'exposició Topografies Atlas Mèdic Artístic. Es tracta d'una proposta que aplega diverses obres, com ara pintura, dibuix, instal·lació, gravat i llibres, arran de l'interès que comparteixen totes dues artistes per les imatges procedents dels atles científics i manuals mèdics. La sala Montconill acull des d'aquest dissabte l'exposició Topografies Atlas Mèdic Artístic, una proposta de dues artistes, la terrassenca Laia Puig i la pintora Cori Mercader. L'exposició reuneix diverses obres, com ara la pintura, dibuix, instal·lació, gravat i llibres, arran de l'interès que comparteixen totes dues artistes per les imatges procedents dels atles científics i manuals mèdics. El fil inspirador de tot plegat, la representació del cos humà. L'art contemporani és molt performàtic, parla molt del propi cos, però aquesta altra reflexió que nosaltres volem aportar de la vessant artística en la medicina i la vessant mèdica en l'artística, jo crec que aquí, com a mínim, ho hem intentat, que es pugui veure que una pietat pot ser algú que té cura d'alguna altra persona i que una litografia pot parlar d'un sospir i que el sospir no deixa de ser una oxigenació del cos. La proposta mostra obres de les artistes amb convivència, per exemple, amb dibuixos científics d'atles mèdics procedents del Museu d'Història de Medicina de Catalunya. La paraula topografies vol dir lloc, la grafia del lloc, topografo és la grafia del lloc. I llavors tant, és el cos és un lloc on estar-s'hi, un lloc on estar-s'hi bé, no? Malgrat hi ha vegades que la medicina media amb el dolor que patim en el cos, però és per curar-ho, no? L'exposició es podrà veure fins al dia 4 de gener a la sala Montconill. Canviant de tema, el barri de Canaurella ha celebrat la festa de la Font de la plaça del Progrés. Ha estat aquest passat dissabte des de les 10 del matí fins a les 6 de la tarda, en una activitat organitzada per l'Associació de Veïns de Canaurell amb la col·laboració del drac Baluc Estarot i el Servei de Participació Ciutadana de l'Ajuntament de Terrassa. Ha estat l'edició número 93 de la Festa de la Font de la plaça del Progrés. La festa ha inclòs una fira d'artesania, puntaires, inflables, recollida solidària d'aliments, una mostra d'entitats i una font de xocolata. Al final de la festa l'ha protagonitzat un espectacle a càrrec del drac Baluc Estarot. L'alcalde de Terrassa i la regidora del districte 4, Josefina Soler, han assistit a la festa. El temple de l'església del carrer del Doctor Cabanes ha estat l'escenari aquest dissabte a la tarda dels actes del 50è aniversari de l'Església Evangèlica Baptista La Nativitat.
La celebració d'aquest mig segle de vida de la Nativitat ha comptat amb un concert del cantautor Joan Marc. També s'ha fet la presentació del llibre que l'Església ha editat amb motiu del seu 50è aniversari. L'activitat ha comptat amb la presència de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, que ha estat acompanyat de la regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares. L'alcalde ha aprofitat l'ocasió per visitar l'exposició històrica de l'Església La Nativitat i ha descobert una placa commemorativa, juntament amb Pura Sorribas, fundadora de l'Església. I us parlem de Ferran Renyer. El popular actor ha presentat aquest divendres al Centre Cultural Terrassa Estúpids, un treball que s'inspira en l'obra Les lleis fonamentals de l'estupidesa humana, que Carlo Maria Cipolla va publicar l'any 1988. Renyer encara el paper de Lluís Guiu, un prestigiós professor apartat de la universitat i de la classe intel·lectual. Conegut amb el mot de l'esborra pissarres, el protagonista s'ofereix a començar ell mateix una conferència itinerant sobre l'estupidesa. Aquest és el punt de partida de l'espectacle Estúpids, una obra dirigida per Blanca Bardagil. Partint d'una estructura pautada i guiada, Bardagil i Renyer han anat fent i refent el text i les accions amb un intens treball d'improvisacions i de reescriptura, convertint la creació en un procés comú. Com diuen allò del futbol, un tri d'allò. El Terrassa Futbol Club no ha pogut aprofitar aquesta jornada per entrar entre els quatre primers que donen accés a jugar el play-off d'ascens a la superior categoria. Visitava el segon classificat, el Masnou. Les coses van començar bé, però a la segona part l'equip del Maresme va empatar el partit 1-1 i a punt va estar de guanyar-lo. El Terrassa Futbol Club ha desaprofitat de nou una bona ocasió per entrar en llocs de play-off d'ascens després d'empatar 1 amb el segon, el Masnou, a l'Olímpic. Els de David Pirri han fet un bon partit i han disposat de moltes oportunitats per sentenciar. Marc Vilajosana no ha tingut el seu dia. El davanter ha estat molt actiu, però no ha pogut batre el porter Pociello. Guille Ramon ha evitat el gol de Sergio Ginés poc després, tot i que ha estat el Terrassa qui més ha buscat la porteria. Vilajosana, amb assistència de Diego, s'ha tornat a trobar Pociello. Víctor Merchant i Jaime, des de fora de l'àrea, també han posat a prova el porter visitant. Nyito, a la sortida d'una falta, ha estat a punt de marcar, però Ortega ha estat providencial. I quan semblava que el descans s'arribaria amb 0-0, una bona jugada col·lectiva en temps afegit l'ha finalitzat Carles Montoro per posar per davant el Terrassa. En el segon temps, el partit s'ha equilibrat. Diego, amb un fort xut, ha buscat fer el segon per al seu equip, però el que ha arribat ha estat l'empat. A la sortida d'un córner, Dani Prieto, de cap, s'ha avançat als defensors del Terrassa per batre Ortega en el minut 61. El gol del Masnou ha deixat tocat momentàniament els agrencs, que han estat a punt d'encaixar l'1-2 en una falta d'entesa entre Ortega i la seva defensa. En un final boig, el Terrassa ha pogut guanyar i també perdre. Vilajosana, en immillorable ocasió, s'ha trobat de nou amb un inspirat Pociello. I Macai, pel Masnou, ha rematat el pal en temps afegit. Encara hi ha hagut una última acció, però Ángel Pérez no ha pogut aconseguir el gol de la victòria. Ya llegará la suerte. Hemos tenido ocasiones para matar el partido, no ha sido así, y bueno, y ellos te empatan y el partido se pone muy... El partido se rompe y bueno, y al final te quedas con una sensación del palo de ellos de que podías haber perdido, pero yo creo que en líneas generales hemos hecho un buen partido. Al equipo rival les ponemos en que hagan un trabajo defensivo brutal y que corran muchísimo detrás del balón y eso es lo que intentamos, pero yo creo que hoy se ha visto un buen Terrassa. El Terrassa es queda en sisena posición en 21 puntos, a dos de la quarta posició. Un diumenge més, les pancartes en contra de Jesús Fernández i la gestió que està fent dins el club han tornat al gol nord de l'Olímpic. Aquest cop amb clars missatges de rebuig davant de l'imminent traspàs de poders cap a l'empresari navarrès Xuma Peralta. Peralta ha presenciat el partit contra el Masnou, tot i que un discret segon pla a la tribuna de l'estadi. Jesús Fernández ha tornat a estar acompanyat per Manel Ferrer, una altra persona que no és benvinguda per alguns aficionats i socis del Terrassa. De fet, algun d'ells s'ha apropat fins a la llotja i s'ha encarat amb ell. Aquest dimarts al matí s'ha convocat una roda de premsa a l'Olímpic on es presentarà el projecte que vol tirar endavant Peralta, el futur president del club, tot i que Jesús Fernández es mantindrà com a màxim accionista de la Societat Anònima Esportiva.
I mentre no es conegui més sobre aquest projecte, també n'ha parlat l'altra part implicada, l'Ajuntament, com a propietari de l'estadi. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, ha detallat com va anar la reunió mantinguda la setmana passada amb Jesús Fernández i Xuma Peralta. El responsable d'Esports de l'Ajuntament ha deixat ben clar que el projecte ha de ser sostenible i està supeditat també al conveni de col·laboració entre el Terrassa Futbol Club i el Futbol Base Terrassa, les entitats amb les quals l'Ajuntament ha de renovar el conveni de cessió d'ús d'aquest equipament. Vega, però, també ha llançat un missatge a la ciutat i el poc interès que hi ha hagut fins ara per fer-se amb la gestió del club. La impressió és que és una persona del món del futbol, que coneix el món del futbol, i jo no tinc més element per jutjar. Tot i això, a nosaltres, i així ho hem transmès també, ens agradaria que els abonats del Terrassa també tinguessin veu i poguessin dir la seva, perquè també pensem que és un element a tenir en compte. Nosaltres jutjarem per al projecte que es vingui per escrit, projecte econòmic, projecte esportiu i de ciutat, i evidentment, en qualsevol cas, com hem dit, també necessitem les comptes del futbol base i el conveni de col·laboració. Jo crec que el món del futbol també sap quin és el problema del Terrassa. És un problema també de sostenibilitat econòmica. I la veritat és que tampoc el futbol ni la ciutat veiem que hi ha alguna persona interessada, però no és allò que trobem molta gent disposada a cobrir aquest dèficit econòmic que estructuralment té un equip de tercera divisió. El cap de setmana ens deixa dues victòries i una derrota en l'hoquei sobre herba masculí. La nota positiva la van donar el Club Egara i l'Atlètic de Terrassa, mentre que el Club Deportiu Terrassa queia derrotat davant del Polo, tot i avançar-se en el marcador. El Club Egara s'ha sobreposat bé a la derrota de la setmana passada en el Clàssic contra l'Atlètic i ha guanyat a domicili el Júnior per 2-3 en el partit més atractiu d'aquesta setena jornada. Pepe Romeu, al final del primer quart, ha avançat els ratllats de penal córner, però a 5 minuts del descans, Javi García ha empatat per als santcugatencs. A la represa, l'Egara s'ha tornat a avançar amb una diana d'Eduard Bos, però el Júnior ha tornat les taules en el marcador mitjançant un penal transformat per Gerard García. El penal ha acabat sent decisiu en la victòria dels egarencs, ja que així ha arribat al 2-3 amb el segon gol de Pepe Romeu. Hemos de una derrota bastante importante el fin de semana pasado, y creo que una de las cosas, el objetivo principal era ganar para levantar un poco de cabeza y seguir trabajando en la metodología que teníamos hasta el momento. Y bueno, creo que fue un partido bastante de ida y vuelta y bueno, nosotros pudimos hacerlo mejor que ellos. L'Egara és quart amb 10 punts, a 3 del líder, el Polo. Els barcelonins han derrotat 1-4 al Club Deportiu Terrassa a les Patritxes, tot i que els de Quique Suárez, que continuen últims, han posat contra les cordes el campió de Lliga. El triomf no ha arribat fins al tram final del partit. L'exjugador del Club Deportiu Terrassa, Xavi Lleonard, ha neutralitzat en el segon quart el gol inicial de Ton Torrente. Amb l'empat a 1 s'ha arribat al descans. A la represa, el Polo ha sentenciat. Borja Llorenç, de penal, ha fet l'1-2 i ja en el darrer quart han arribat els altres dos gols dels visitants, mitjançant un penal estroc transformat per Roger Pedrós i un xut de revés de Manel Terraza. La valoración en cuanto a los puntos obviamente tiene que ser negativa, pero en cuanto al trabajo del equipo yo creo que ha sido buena, creo que hemos tenido ahí al Polo, hemos salido a ganar con nuestras armas y yo honestamente creo que el Polo solo ha sido superior en la posesión. Es normal con una plantilla de esta calidad, pero yo creo que en lo demás el Polo no ha tenido el partido claro nunca hasta los últimos 10-8 minutos. Per la seva banda, l'Atlètic continua perseguint el líder i aquest diumenge ha superat 4-0 al Tauriente, un triomf que manté els de Roger Pallarols en segona posició. Iñaki Freixa, amb un hat-trick, ha estat el gran protagonista del partit. En hoquei herba femení, l'Egara guanyava el Júnior per 2-0. La nota negativa la donava, però, l'Atlètic Terrassa, que en el seu desplaçament a terres andaluses era incapaç de guanyar el CUE, Uni Sevilla. Un empat a 2 insuficient i amb un regust amarg per l'equip de Can Sales. El Club Egara continua escalant posicions a la classificació a la divisió d'honor femenina i la seva última victòria aquest diumenge per 0-2 amb el Júnior permet a les del Pla del Bonaire pujar fins al quart lloc. El partit ha estat molt igualat i la clau del triomf ha recaigut en l'encert de cara a porteria. Les santcugatenques han disposat de fins a 6 penals còrners, però la falta de punteria i Mariona Giravent han evitat els gols visitants. L'Egara ha ofert molt poc en atac i el descans ha arribat amb empat a 0.
A la represa, el júnior ha disposat d'una ocasió immillorable per avançar-se en el marcador, però la portera ratllada ha aturat un stroke. I del possible gol visitant s'ha passat tot seguit a l'1-0. Ha estat en un ràpid contracop culminat per Maria Tost en els darrers minuts del tercer quart. La sentència ha arribat en l'estic de Carola Salvatella, que ha sabut punxar perfectament una centrada des de la banda esquerra. La verdad es que dos puntos muy importantes. No creo que ha sido un partido especialmente bonito, pero hemos tenido que currar mucho y trabajar mucho para sacar la victoria. Entonces estoy muy contento que hemos demostrado que sabemos ganar partidos de formas diferentes. La semana pasada creo que cogimos muy bien, muy bonito, y esta semana lo hemos currado bastante, hemos hecho el trabajo defensivo bien y hemos sacado aprovechar las ocasiones que hemos tenido. Per la seva banda, l'Atlètic no ha passat de l'empat a 2 al camp del CUE, la Universitat de Sevilla, i continua ocupant llocs de descens. I amb l'hoquei herba femení tanquem edició. Gràcies per acompanyar-nos. Fins aquí l'informatiu. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, també a la Ràdio Municipal de Terrassa i per internet al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.